Molt bé. Se sent? El micro, sisplau. Ara sí? Molt bé. Doncs, primer de tot, gràcies als tres ponents perquè han fet intervencions cadascú amb el seu àmbit i amb el seu estil molt interessants i que han aportat coses que penso que ara han d'obrir segurament alguna mena de debat. Per tant, preguntes, opinions, reflexions, les que vulgueu. Jo demanaré una cosa. Hi ha dos micros per aquí que els passaran. Si hi ha d'haver moltes preguntes, les podíem agrupar, però sempre amb la següent ordre, més o menys. Si voleu que aquella pregunta la respongui algú en particular, podeu dir que la respongui tal. I també quan comenceu a parlar, digueu el vostre nom més que res perquè tots ens identifiquem, d'acord? Allà hi ha una primera paraula, una segona, farem grups, en tot cas, de 2, 3 i després... Primer aquestes dues, totes dues alhora i després responen ells. Hola, jo soc el Vicenç Ruiz, que intervindré aquesta tarda a la taula, soc un dels ponents. I també soc ciutadà i arxiver i aquestes coses. A veure, una pregunta per cadascú, o reflexions si més no. El primer ponent, respecte al like, respecte a la potència del like que has comentat, jo mantinc els meus dubtes, sobretot des del punt de vista dels que estem treballant en això, en la gestió documental, en el valor jurídic i legal de la informació i en les seves conseqüències. És cert que el like, com molt bé has mostrat, incorpora tota una capa de reflexió i d'acció en potència molt més gran del que sembla, però no sé fins a quin punt ha de ser un mecanisme que la ciutadania o les empreses que facin el que vulguin, però l'administració ha de tenir en compte, sobretot, perquè en xarxes socials no s'està tenint la mateixa cura que en teoria la llei diu que s'hauria de tenir respecte a la neutralitat tecnològica. Fins a quin punt des de les administracions hem d'apostar per plataformes que evidentment són massives i per tant et garanteixen que arribis a tot arreu, però que darrere d'això també hi ha més del que sembla, no? Vull dir, perquè darrere de Facebook, darrere de Zuckerberg, darrere d'aquest model, i tu ho sabràs millor que jo, s'amaga tot un model productiu i econòmic que poc té a veure amb els valors de la democràcia. Això per una banda. A mi la segona ponent, la Mila, el vostre informe de SADE, que quan surti suposo que tot quedarà més clar, però m'ha semblat que en cap cas hi ha cap indicador ni pregunta que precisament tractant-se de transparència i accés a la informació i govern obert en el fons, tingui en compte la gestió documental dels arxius. Has parlat amb unes paraules que a mi m'han fet una miqueta de pupita, gestor de continguts, almacenaje de datos... Per una vegada que la legalitat vigent, ja sé que en aquest país la legalitat vigent és una miqueta líquida i fluida en aquests últims dies, però la legalitat vigent ens diu molt clar a Catalunya, llei 10/2001, que accés a la informació i per tant tot el que es deriva és arxius, gestió documental i té un vocabulari i uns agents dins de l'administració molt clars i precisos que aparentment no heu contactat. No heu contactat perquè, evidentment, i això no és culpa vostra, qui porta el govern obert, bàsicament en aquest país, són TICs o departaments TICs o similars. Curiosament, tots esteu citant el mandat presidencial d'Obama i, curiosament, tots us esteu oblidant d'una part fonamental. No ho dic jo, ho diu Obama. Sí, no me mires así. The backbone, el famós backbone of open government is a proper record management policy. Sense gestió documental no hi ha govern obert. I el mandat d'Obama està adreçat als arxius nacionals, a l'arxiver en cap. I des dels arxius i des de la gestió documental es coordina amb les agències i amb les administracions. Per què? Perquè s'ha de dotar de fiabilitat, credibilitat i rigor a aquesta informació que posem. Perquè si no, no tenim, sense tenir l'autenticitat assegurada, evidentment exportarem i posarem en disposició multitud de datasets. Perdó, ja m'allargo. Però és que clar, és important perquè fins ara ningú ho està dient. I res, ho tindreu en compte més endavant, penseu com col·laborar. I l'últim, no, jo he encantat finalment algú que trobi que els zombis són els bons de la pel·lícula. A mi sempre m'havia semblat, però veig que ara cada cop és més evident. Gràcies. Farem la segona pregunta, respondran i després tindrem una altra oportunitat. Hola, buenos días. Me llamo Rosa y trabajo en la Diputación de Barcelona. Y bueno, muy interesantes las tres ponencias, pero quería hacer una pregunta vinculada un poco a que
entendemos que el gobierno abierto es imprescindible de cara al ciudadano, a tu usuario final, pero me planteo hasta qué punto puede tener éxito esta estrategia si internamente la propia organización no establece estos elementos participativos, colaborativos y transparentes internamente. Es decir, si internamente se tolera que cierta información entre departamentos no fluya, no existen espacios participativos entre trabajadores donde se puedan filtrar desde la base al vértice propuestas, si internamente no existe esta cultura, ¿cómo externamente vamos a promover que se difunda un tipo de información, un tipo de datos, si internamente no lo hacemos? Voleu començar per... Sí, tu mateix? Sobre el poder del like. Jo parlo estrictament de l'administració ara, no de les organitzacions civils, etc. Jo crec que ara mateix les xarxes estan més per escoltar que per parlar. I quan dic escoltar, a més, no escoltar una foto fixa, sinó una tendència. És a dir, hem après a saber, llegint al carrer, quan hi ha 100 persones que se van a plaça Catalunya o hi ha 2 milions de persones que van a fer una B baixa, és significatiu aquells 2 milions? Igual hi ha 5 milions silenciosos que no, que votarien que no, però hem après a veure les diferents magnituds. Llavors jo crec que les xarxes socials en aquest moment no estan per fer un vot electrònic vàlid i significatiu, però sí per veure tendències. I posaré un exemple molt divertit. Busqueu després a Google Imatges Obama, Twitter, racisme, mapa, i trobareu un exercici que van fer una gent d'Oxford quan Obama agafa el poder per segona vegada i fa el discurs de presa de possessió. Van agafar els tuits racistes del tipus no vull un negre de president. Aquest és el light. I el que veus en el mapa és que de tots els 50 estats que hi ha, no tots són racistes. Alabama, Mississippi, Utah tenen un problema impressionant de racisme i els altres no. Llavors, per fer això pràctic, tu tens 50 milions de dòlars i et diuen fes una campanya contra el racisme. Estàs llençant els diners si te'n vas a Califòrnia, perquè la gent, els negres estan pensant en les platges. En canvi, allò gastat en napalm i tirat tot a Alabama i Mississippi és molt més efectiu, concentrat en aquells dos estats. Llavors, això seria una bona política estrictament sortint de les xarxes socials. Això vol dir que tots són racistes, etc. No, però dona una idea de que si tens aquests 50 milions, 1 milió per estat seria absurd. Vicenç, efectivament no ho hem tingut en compte. No ho hem tingut en compte per dues raons. Per una banda, perquè la literatura sobre govern obert no menciona la gestió documental com un factor important. Tot el que s'ha repassat, t'estic parlant de la literatura, pensa que és un estudi de recerca. Tot el que es parla a la literatura ho hem intentat recuperar de cara a l'enquesta. De fet, metodològicament i per després, òbviament, poder publicar en journals, que és el que ens demana l'acadèmia, necessitem fer una revisió exhaustiva de la literatura, incorporar les variables que la literatura normalment contempla. I aquesta no era important. Sí, igual ha sortit alguna vegada, però no d'una manera repetitiva, de manera que acadèmicament poguéssim concloure que és una variable que ha de ser tinguda en compte. No només això, en l'estudi qualitatiu, 15 experts que us comentava abans, cap d'ells va fer menció a la gestió documental. Quan ens hem adonat de la importància de la gestió documental? Quan hem recollit les enquestes. Malgrat tot, ho he mencionat perquè després, òbviament, la reflexió ens ha portat a dir ostres, això que ningú està dient, o almenys ningú dels que nosaltres havíem consultat, que eren experts en govern obert, tampoc la literatura, com et comentava, és important. Però malgrat aquesta reflexió que fem i que per això ho he posat, i perdona'm que no hagi fet servir adequadament les paraules o les expressions que vosaltres sí que coneixeu amb més detall, ha estat minoritària a les enquestes, és a dir, un percentatge molt petit ha indicat que la gestió documental és un factor crític d'èxit. I insisteixo, ho hem recuperat perquè ens hem donat a partir de la nostra reflexió que malgrat que molts poquets, aquests 300 ajuntaments i 11 departaments més la Direcció General d'Atenció Ciutadana que ha fet l'enquesta pel que fa a la Generalitat de Catalunya, alguns només ho han comentat, ens hem adonat que era realment molt important, però només un petit percentatge ha fet referència a la gestió documental. Sense cap mena de dubte, i ho veuràs a l'informe, és un dels nostres àmbits de futur de recerca, la gestió documental i la seva relació amb el govern obert. Rosa, tens tota la raó pel que fa al que has comentat. Jo he treballat, o vaig treballar, perquè
malauradament ja va morir, molts anys amb el Joan Prats, que potser alguns de vosaltres coneixeu. El Joan sempre deia una frase en anglès que la traduiré de seguida, però deixeu-me dir-la en anglès. Ell ens deia, leadership abroad starts at home. El lideratge fora de casa comença, o el lideratge a l'estranger comença a casa. Això és un dels grans dèficits que ens hem trobat. Us parlo amb l'estudi, jo després tinc les meves opinions, però l'estudi és una cosa objectiva. És un dels grans dèficits que ens hem trobat. Quan veieu tots els quadres que hem posat a la memòria, resulta que dels 3 punts, col·laboració, participació i transparència, el que resulta menys important o el que resulta menys prioritari i en el que s'està invertint menys és el de la col·laboració interna. Això dona molt que pensar. Fem moltes coses de cara a fora, però internament no tenim iniciatives o no hem fet reflexió sobre com també el potencial i l'actiu que tenim a casa nostra pot ajudar a construir un govern més obert. Muchas gracias. Bueno, me llamo Albert Comella, soy del Ayuntamiento de Esplugas y bueno, un poco respondiendo a la invitación a la provocación de Pedro, que agradezco, solo quería hacer un comentario, quizá lo hablamos luego, pero creo que hay un falso paradigma sobre de que la desconfianza frena la participación. Por ejemplo, los británicos son, de naturaleza, genéticamente, súper desconfiados con sus instituciones. Y esto no les ha frenado para investigar, para participar. Un poco era para intentar responder a tu invitación y abrir esta reflexión. No nos autovenzamos o no nos autodestruyamos nuestra capacidad antes de empezar. Gracias. Muy bien. ¿Quieres decir algo, Pedro? No, realmente no. Gracias. Molt bé. Doncs bé, gràcies altre cop als ponents, gràcies a vosaltres. Tenim cafè fins 12:30, que comença altre cop la següent conferència. Gràcies.